Dilluns arrenquen les festes patronals i avui s'ha procedit, com de costum, al repartiment de llibres. Ha sigut a la plaça de l'Ajuntament, on coincidint en el dia de mercat, s'ha fet entrega este migdia dels llibrets que contenen tots els actes d'enguany. La festera major Yasmina Guarinos i les seues companyes de la cort han repartit milers d'exemplars. Hi havia llibret per a totes les persones que passaven per allí. A este, a banda del programa de festes i de les fotografies de la festera major i la seva cort, també figura tot el seguit d'actuacions programades per a la 20a mostra del MIM. A més, coincidint amb la celebració del bicentenari del naixement de l'insigne escriptor sueca Bernat i Baldoví, el nostre bibliotecari municipal, Josep Antoni Carrasquer, ha redactat una sèrie d'articles sobre la vida i l'obra de l'autor del Virgo de Vicenteta. D'esta manera, si encara no tenen el llibre de festes d'enguany, només han d'apropar-se per l'Ajuntament i sol·licitar-lo. I com els dèiem, amb este, a banda d'assabentar-se dels actes de les festes i des del MIM, també podran conèixer un poc més sobre l'autor dels sainets per excel·lència. I tornant al protagonista del llibret, el programa de festes, dir-los que s'enceten el dilluns amb la primera solta de baquetes pels carrers de costum i no es baixarà el teló fins al diumenge 13 de setembre, quan tindrà lloc el concurs internacional de paella valenciana de Sueca al passeig de l'estació. L'Associació Valenciana de Llauradors Ava Asaja ha denunciat l'elevat índex de salinitat que presenta al seu judici l'aigua amb la que s'ha regat aquest estiu els camps del Perelló i el Marell. Segons aquesta entitat agrícola, ha estat l'aigua que es solta per a l'eixugó dels arrossars la principal culpable de que s'hagin fet malbé les verdures que es cultiven a aquesta zona. I és que durant l'època prèvia a la plantalla a la sega de l'arròs s'obrin les comportes per a dur a terme aquesta pràctica. Des d'Ava venen advertint d'un temps cap ací que això pot provocar un impacte en les verdures del Perelló i el Marell. Davant d'esta situació, el secretari de la Junta de Desaigüe de l'Albufera, José Pascual Fortea, ha volgut eixir en defensa de la comunitat de regants. Estos senyors ho acumulen tota la salinitat, no ha sigut tant la salinitat, perquè jo mateixa en guany he fet, que ja feia anys que no ho feia, ho comprava ja, he fet allí unes tomateres en el sequer i he fet també unes pimentoneres i resulta que també s'han mort. I és un bitxo que hi ha que ataca la soca i ataca la gent. Però independentment de tot això, pues, estos senyors el que han volgut fer ahir és una, jo què sé, no sé, és que no li trobo jo explicació a què diuen i que diuen que les comunitats de regants on ells no perteneixen a ninguna comunitat regant. I és que pel que sembla, els llauradors perelloners insisteixen en que la carabasseta, el pimentó o la tomaca sí que han patit una salinitat superior als paràmetres permesos. Però per la seva banda, Fortea diu que això no es correspon amb la realitat. La conductivitat de la sal de l'aigua, pues, que supera els 3 i pico, és una conductivitat no normal del tot, però quasi normal. Per l'arròs no hi ha ningú problema. Estos senyors estan incluïts dins del recatí i l'alcatí i aquestes zones eren zones d'arròs de sempre. De més alt que l'altre del terme, perquè quan més a baix estàs més prop de la mar i, entonces, i més és que estan prop de les goles, pues sempre hi ha algun coll de mar que puja. Però això no vol dir de que tota aquesta salinització que diuen ells que hi ha, no la hi ha. Ells ja estan fent verdures i verdures xines i verdures que avui tenen dret els homes a defendre i a fer, però que són molt sensibles a la salinitat. I són terres que no estan per fer aquestes verdures. A més, ells estan incluïts dins de l'Albufera, dins de Desaigüe de l'Albufera, en el terme de València. Ni la comunitat de regants de Sueca ni les 8 fronteres colindants de l'Albufera tenen res de que veure això. D'esta manera, el president dels regants suecans va voler deixar clar de qui és competència aquest tipus d'actuacions. Ells aquí poden anar a demanar-li àvia, si volen, és a l'Ajuntament de València, si és que la té, que tindrà que ser del Túria, no serà mai del Júquer, si és que la té, m'entens? I la depuradora, per exemple, sueca, és que jo estic una mica, perquè és que la depuradora de Sueca també anà allí la consellera en el seu dia i va dir, nada, àvia de la depuradora perquè aquests senyors tinguin la verdura normal, eh? Però la consellera ni la Generalitat pot dir que l'àvia de la depuradora sueca, això ho dirà la comissaria d'àvies. I primer li ho dirà a Sueca, que és a la comunitat regants de Sueca, i ja entra la comunitat, perquè és a la part del terme sueca, que tenim nosaltres allí i ens dirà, vostès necessiten aquesta àvia o la cedim? El Perelló la necessita per Valdeo, primer serà per Valdeo i després serà, però ni poden crear-se ells ni com a comunitat, perquè és que no tenen ninguna concessió. Ara, el que està lleig és el que han fet aquests senyors de voler involucrar a les comunitats.
Tanmateix, va recordar que quasi la totalitat dels llauradors d'estos camps afectats no estan dins de cap comunitat, sinó que paguen 1,20 € per fanecada en concepte de desaigüe només i no com a rebut de rec. Com és tradició, setembre és el mes de l'esport a Sueca. I és que cada vegada més són els clubs esportius que celebren competicions en aquestes dates, coincidint amb les festes del poble. Moltes són les entitats esportives que ja han confirmat l'organització d'activitats que este any s'allargaran fins al mes d'octubre. El trofeu que patrocina el Sermàs Biel, enguany és la 5ª edició. Tenim partides des del dia 21 d'agost, estan fent les partides, i el dia 4 serà la final. Se fan moltes coses en setembre i bueno, arriba un moment que a setembre estan les festes, està el MIM, està Paelles i la Mostra Esportiva. Clar, nosaltres depenem de serveis. I serveis en aquests dies, pues, la veritat és que entaulats, n'hi ha entaulats per festes, n'hi ha entaulats per esports. I el que vam parlar en els clubs és intentar aquesta mostra o adelantar-la en el mes de juliol, algo, i l'altre pues, passar-ho, si a cas, finals de setembre, principi d'octubre. Els clubs estan d'acord. I una altra també és que, com enguany el Canto Loco també actua en l'estadi municipal, pues, clar, l'estadi s'ha tingut que fer algunes coses per aquesta actuació, i la pista tant del camp de futbol com les pistes annexes pues, tampoc estan en poder-se utilitzar. Les competicions esportives arrencaren el passat 21 d'agost en la primera semifinal del campionat d'escala i corda patrocinat per Carrocerías Hermanos Biel. La segona semifinal serà el 28 d'agost i la final el 4 de setembre. També aquest mateix cap de setmana el Club Esportiu Rossiner celebra l'habitual campionat de tir i arrossegament al camí del cementeri. Tenim el tir i arrossegament, que és un esport autòcton i que la veritat té molta afició a Sinsueca. M'agradaria que la gent s'arrimara un poquet allí al camí del cementeri a veure-ho, perquè la veritat val la pena i la gent és molt agradable i els acolliran de lo més bé. 7 dies més tard, el 4, el 5 i el 6 de setembre, el Motoclub Sueca tornarà a organitzar la 14a concentració de motos als voltants del Guaió Cobert. Els mateixos dies, el Club de Petanca Sueca celebrarà la 3a edició del campionat nacional d'aquesta modalitat esportiva. La concentració motera, hi ha que dir que enguany el motoclub fa 50 anys i entonces pues, és una fita també que n'hi ha que celebrar-ho i jo crec que és una cosa que agrada molta gent perquè fa moltíssima festa, és un cap de setmana que tota la gent que puga pot passar, veure, si vol dinar allí pot dinar, pot esmorzar i bueno, que n'hi ha que veure-ho. Una setmana després el Club Natació Sueca organitzarà la 15a travessia Costa Sueca que comprendrà entre les platges del Perelló i de les Palmeres. La travessa que se va tindre que suspendre perquè en un principi era en juliol, al final faltaven uns permisos i clar, era molt arriscat fer la prova i si no passa res, no passa res, però ante això el club i l'Ajuntament va decidir posposar-ho. És el dia 13, és el dia de les paelles, però bueno, esperem que isca tot com cal. Tancaran la mostra esportiva durant el mes de setembre el Club Bàsquet Sueca, que es presentarà davant la seva afició amb el tradicional trofeu Rostideig i la Falla Verge de Sales, que promourà les 12 hores de frontenis. El de Rostideig, que és el del Club Bàsquet de Sueca, que aquest també és un clàssic de tots els anys que el patrocina Rostideig. I després tenim frontenis, que el fa la Falla Verge de Sales. Bueno, jo crec que n'hi ha molta varietat. I ja el que és la marató i la volta a peu ja passarà al mes d'octubre. Ja en octubre conclourà la mostra esportiva la mitja marató Ciutat de Sueca organitzada per la Falla Via Materal i la volta a peu a Sueca amb les modalitats per a xiquets i absoluta promoguda pel Club de Córrer Peus Queig. I este cap de setmana comencen les competicions esportives per als clubs de la ciutat. El pròxim dissabte 29 d'agost el Club Bàsquet Sueca Copambu encetarà la Lliga Valenciana de Bàsquet amb el partit que l'enfrontarà als Roquetes de Benifaió. I sense deixar de banda l'esport, contar-los també que Cristian Castells acaba de fitxar pel Deportivo Alavés. El defensa central de Sueca ha firmat per a la pròxima temporada amb opció a una segona en cas d'ascens. Va ser presentat dimecres de vesprada a Vitoria i ho va fer per a un equip que, tot i militar a hores d'ara a segona B, és un conjunt amb molta història, ja que va arribar fa només 10 anys a la final de la Copa de la UEFA. Als seus 24 anys, Castells ha jugat en equips de segona B i segona A, com ara el València B, el Poliegido i l'Alacant. En la incorporació de Castells per a esta temporada, el Deportiu Alavés ha tancat la seva plantilla. El Sueca ha arribat l'últim, però a temps, ja que la Lliga arranca encara este diumenge. I fins així el temps de notícies d'avui. Nosaltres tornem la setmana que ve. Adeu.